Bon dia. Ja fa 11 anys que la UNESCO va declarar el conjunt romànic de la Vall de Boí Patrimoni Mundial, una consideració que va impulsar les visites a les 6 esglésies que estan obertes al públic. Per mantenir el complex ha calgut una important quantitat de diners que els últims anys aportava bàsicament la Generalitat de Catalunya. Ara aquesta aportació s'ha revisat molt a la baixa i això suposarà reduir la plantilla i tancar 2 de les esglésies. Laura Gordó, i quan passarà tot això? Doncs les 2 esglésies es tancaran passades les festes de Nadal per continuar donant el servei a la gran quantitat de turistes que visiten la vall durant el mes de desembre. Fins aleshores el que es farà és que algunes de les 6 que ara estaven obertes cada dia durant tot l'any ho estaran només mitja jornada i totes elles, inclosa aquesta, la de Sant Climent de Taüll, que s'ha convertit en l'emblema del conjunt romànic, tancaran els diumenges per la tarda i tot el dilluns. Aquestes mesures s'han pres per pal·liar l'acomiadament de 7 de les 12 persones que serà immediat de les persones que treballen al centre del romànic i a les esglésies. Aquesta notícia coincideix amb l'11è aniversari de la Declaració de Patrimoni Mundial que se celebra avui, una celebració que per tot plegat ha quedat amb sabor agredolç. 2 de les 9 esglésies del conjunt romànic de la Vall de Boí, Sant Feliu de Barruera i la Nativitat de Durro, tancaran portes després de les festes de Nadal. Ho faran com a mesura per fer front a les retallades. L'aportació de la Generalitat ha passat de 192.000 euros al 2009 a 135.000 per aquest any, una xifra que es preveu que redueixi per l'any que ve. Del 9 a l'11 hi ha hagut una disminució important. Ara ens trobem en una situació dramàtica, transitòria, i això és molt important remarcar-ho. És a dir, l'esforç aquest que estem fent tots plegats, des de dintre del Consorci, amb aquesta quantitat de gent que aniran al paro durant uns mesos. El tancament va acompanyat d'un expedient de regulació que a partir de la setmana que ve ja afectarà a 7 dels 12 treballadors del conjunt romànic. Allò que es va quedar és que hi hauria un augment del cost de les entrades en les esglésies i en el mercat cultural hi ha consumidors. Aquests consumidors han de ser conscients que la cultura té un preu i que, per tant, han de contribuir en el fet que el patrimoni pugui autofinançar-se, si no al 100%, com a mínim, amb una quantitat que no tot ha de venir per part de les administracions. Des que l'any 2000 les esglésies de la Vall de Boí es van declarar Patrimoni de la Humanitat, 6 de 9 s'han obert al públic i s'han convertit en el segon atractiu turístic de la zona després del Parc Nacional. Per això que es tanquin esglésies preocupa al sector turístic. Hombre, yo creo que es perjudicial para todos, siempre que se cierre una cosa que ha costado tanto abrirlas. Solamente también para el puesto de trabajo que se van a perder. Y luego pues la gente que viene al románico pues quiere ver las iglesias, no solo la mitad. 130.000 persones passen cada any per les esglésies de la Vall de Boí.